La construcció d'habitatge ha davallat un 15% el 2023 a Mallorca i ho ha fet per segon any consecutiu. Les dades del Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics mostren com l'activitat s'ha situat l'any passat per davall de les 2.000 obres visades, la xifra més baixa dels darrers 5 anys. La reducció és especialment acusada en la construcció de pisos, l'habitatge plurifamiliar, un 26,7%. L'habitatge unifamiliar, el més car, davalla manco, un 2,7%. Tanto el unifamiliar como el plurifamiliar que se está gestionando es un producto de lujo. Tú vas a comprar una vivienda unifamiliar y son 450.000 euros mínimo en una obra nueva. Es decir, eso no lo podemos pagar los residentes aquí con los sueldos que tenemos hoy por hoy. En canvi, les obres de reforma s'incrementen un 6%, impulsades pels fons Next Generation per millorar l'eficiència energètica, que poden suposar ajudes des de 3.000 a 19.000 euros per habitatge. En realidad lo que pasa es que el mercado no está permitiendo a la gente adquirir la obra nueva y está mucha gente destinando sus ingresos a rehabilitar las viviendas de las que ya tiene o de las segundas viviendas que están dentro del parque inmobiliario, porque al final la juventud necesita su espacio y están buscando alternativas ante la dificultad que tienen para comprar. Els aparelladors donen suport a les mesures del govern per facilitar la sortida al mercat de més habitatge, però no preveuen un increment significatiu de l'activitat enguany, en part per la lentitud administrativa i en part per l'encariment dels préstecs bancaris.